Avui, Camping Summer arriba a Vilanova de Prades, on trobarem el càmping Serra de Prades. La tercera parada de Camping Summer. Hem canviat el mar Mediterrani per les muntanyes de la Costa Daurada. Estem a Vilanova de Prades, al càmping Serra de Prades. 5 hectàrees d'allotjaments en tots els serveis i en tot l'espai de la natura. La família Guiu dona serveis i animacions superespecials als seus clients. Aquí descobrirem activitats com un taller d'aus rapinyaires, activitats úniques en un entorn meravellós. No us ho perdéssiu. Acabem d'arribar al càmping Serra de Prades i ja tenim la Comanxe quasi a la parcel·la. Les parcel·les. Comptem en 130, des de les estàndard a les Premium. Les Premium en més de 150 metres quadrats. Totes elles en llum i en accés a aigua a menys de 50 metres. Pel que fa a la sombra, com podem veure en moreres i horts, vegetació autòctona, i la separació entre parcel·les per donar més intimitat gràcies al boix. Tota aquesta vegetació és vegetació autòctona de la zona. I si la vostra idea d'anar a la muntanya és anar en totes les comoditats, aquí tenim 27 bungalows en capacitat des de 2, com este, ideal per a parelles, fins a grans famílies, en capacitat fins a 6 persones. Però el més important no és només el que tenim a dins del bungalow, sinó sobretot el que ens espera a fora. Plena natura. A nivell de serveis per al campista, Càmping Serra de Prades compta en un supermercat, una àrea d'autocaravanes, serveis centrals en dutxes individuals i també piques per les mans individuals. I una bugaderia. I com podem veure, el càmping, tot ell, és pet friendly. I un dels serveis més preuats pels petits de la casa, la piscina. En aquest cas tenim 2 piscines, la gran climatitzada, que fa que l'aigua sempre tingui una temperatura agradable. I aquí també trobem l'escenari, allí on l'Ouli, la mascota del càmping, surt cada tarda per fer ballar a tota la família. El càmping també compta en un restaurant, el restaurant Els Ceps. I a la muntanya, una pista de vòlei platja. Una de les coses més importants per a les famílies és l'entreteniment dels petits. Per això, aquí en molt poc espai, al costat de la piscina i al costat del restaurant, trobem tot aquest parc infantil, ple d'activitats per a totes les edats. I com se nota que estem a la muntanya i que als propietaris els agrada molt l'escalada. Qualsevol espai és perfecte per muntar un rocòdrom. En aquest espai ne tenim fins a 3. Les activitats infantils del càmping Serra de Prades estan vinculades en la natura, la fauna i l'entorn. Com podem veure en este minizoo, on els nens aprenen a alimentar els animals, entre altres coses. Tenim les cabres, les gallines i uns conills, on els més petits s'ho passaran pipa cuidant d'estos animalons. Al càmping se poden fer altres activitats, com un increïble taller d'aus. Fem això i se'n va. On vulgui. Voldrà venir? Tu què creus? Sí? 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 Sí! O també muntar en poni. També podem saltar als llits elàstics o fer tir amb arc. I si a dins del càmping ja hem vist que podem viure moltíssimes experiències, a fora, les muntanyes de la Costa Daurada, no me les acabarem. Podem visitar espais com Montblanc, Poblet, la Ruta del Cister, Siurana o Prades.
I a nivell d'activitats podem fer senderisme, BTT, caiacs del pantà. I aquí, en aquest espai, té lloc una de les activitats més especials, l'observació del cel en astroprades. Una de les activitats principals fora del càmping és l'enoturisme. A la DO Conca de Barberà hi ha moltíssims cellers. Avui estem aquí al celler Vega i Xalà, un celler de producció petita però de gran qualitat. A més de 900 metres produeixen vins ecològics des del 2003. I tot el que han vist les últimes 48 hores aquí al càmping Serra de Prades els ha valgut dos distintius, el distintiu de turisme familiar i el distintiu de qualitat ambiental. Un càmping que cuida la natura i el seu entorn, com ja feia el seu pare. Avui la segona generació continua este llegat. Des d'aquí volem retre un homenatge al senyor Guiu.